com ha dit la Teresa, avui apostem la poesia, perquè abans, parlant amb la Muriel, dèiem que la poesia és un repte a casa nostra i un repte a l'escola. I avui la poesia tindrà moltes formes diferents, en 4 veus, en la veu de la Vinyet, en la veu de la Joana, en la veu de la Muriel, en la meva veu, sentitos? Perquè en aquesta història, en la història de la Pedra Rosa, tot passa al bosc. Però no és un bosc, potser, que tots i totes coneixem. No, És un bosc molt especial. El que passa és que és veritat que com tot bosc, calla! Què són? Arbres! En el bosc hi ha arbres. En el bosc hi ha rierols. En el bosc hi ha pedres i també cilarers d'arbust. Però això no ho explicaré jo. Això ho explicarà la deifa del bosc. El meu bosc és un lloc màgic, m'envolta i em porta al cor. Per això voldria parlar amb tu, a veure si m'entens un poc. Al bosc hi ha roures i pins, cirerers d'arbres i pomes, rierols i rocs petits, d'arbustos i papadones. Al centre hi ha una clariana i al mig una pedra rosa que per les nits s'il·lumina i que pel dia vibra i sona. Jo de vegades m'assenté i la contemple llarga estona. Ella em mira com dient, soc només la pedra rosa. La pedra rosa. Quin misteri, no? Doncs us diré que en aquest bosc màgic viuen éssers màgics, com per exemple l'unicorn. Voleu descobrir qui és? Sí o no? Sí o no? Sí? Sona, Jan! Sona! M'acosto, Es toca. Ai, que sortirà un unicorn d'aquí! Sortirà un unicorn? Ostres, sí, a mi m'encantaria que sortís un unicorn. Anem a veure què són. És l'unicorn d'aquesta història i la veu d'aquest unicorn sona així. Allà dalt d'aquell turó viu un unicorn molt gros. De vegades dorm a l'herba, de vegades sobre un roc. Quan la lluna l'il·lumina, resplendeix, torna solat, blanc i lila, groc i rosa. Tots es tornen argentats. Al matí, a la llum del sol, es pentina la crinera i prova de fer-s'hi trenes, però és que no hi ha manera. No hi ha manera de fer-se trenes. Muriel, tinc una pregunta. Què li passa a aquest unicorn? Tinc una pregunta. Aquest unicorn viu que es fa trenes, que tens una trena. Sí. Vosaltres coneixeu algun noi que es faci trenes? I en tenim un, com l'unicorn. Sí, molt bé.
per aquí va la cosa de l'unicorn. És un unicorn, sí, que té aquesta banya, però també li agrada fer algunes coses que potser nosaltres, els humans de fora del bosc, sí, diríem que és una cosa que no sabem si és dels nois o de les noies. I aquest és l'unicorn. En aquest bosc, a més, tots aquests éssers que us anirem presentant són molt xafarris i tota l'estona estan ficant els uns a la vida dels altres. I llavors, la pedra rosa sempre ajuda a entendre. Clar, tots els éssers del bosc li pregunten a l'unicorn: tu ets un noi o una noia? I la pedra rosa sempre diu: deixeu que cadascú faci la seva vida. Si és un unicorn i porta una trena, o és blanquina, o li agrada rosa, tot està bé. Aquest és l'unicorn. Us seguim presentant els personatges? Sí! Molt bé. Una cosa. El segon personatge jo no sé si el coneixeu, però el que puc dir és que és un àngel. Molt bé. Estàs preparada? Sí. Molt bé. Em sembla que és aquí l'àngel. I es diu Pere Mar. Algú es diu Pere? Per aquí? Coneixeu algú que es digui Pere? Tu coneixes algú que es diu Pere? Aquest Pere és un noi o una noia? Un noi? Algú es diu Mar? Tu dius Mar? Ets un noi o una noia? És igual. Què? Quan va néixer, la Mar vam pensar que era una noia. Fins ara és una nena, sí? Ho dic bé o no? Sí? Aquest és l'àngel Pere Mar. Dos noms. Quines escribes? Les Mars són nenes i el Pere és nen. Molt bé, gràcies. Mireu, aquí tenim alguns versos del llibre que parlen de l'àngel, sí? És sempre la nimfa que després presentarem que ens parla dels personatges i diu: per damunt dels nostres caps sobrevola la gaudera, sense ni batre les ales, un àngel de pell morena. Els cabells rossos i fins, fets de bucles i més bucles, perfumats de flors i fruits, li acaricien les muscles. Li varen posar dos noms, l'un és Pere i l'altre Mar, i com que els dos li agradaren, no ha decidit ni triat. Aquest àngel ens parla també d'algunes persones, sí, que quan neixen no podem dir que siguin ni nen ni nena. Això ho sabíeu que de vegades passa? Sí? Jo aquí tinc dos fills i quan van néixer vaig pensar que un era una nena i que l'altre era un nen. De moment és així. Però hi ha persones que quan neixen tu les mires i no saps ben bé. Sí? I això és el que va passar amb l'àngel. I quan s'ha fet gran, sí, ha pensat que no li cal triar si és noi o noia. I continua mantenint que té dos noms, Pere i Mar. Doncs cap de les dues coses. Es diu Pere i Mar. Les dues coses. Es pot ser les dues coses. O cap de les dues coses. En aquest cas és les dues coses. I amb el vol d'aquest àngel, nosaltres passem. Continuem viatjant en aquest bosc. Perquè ara jo crec que ve una fada. Una nimfa d'aigua dolça, viu on neix el rierol, alimenta les cascades i és princesa de la font. Vesteix sempre robes fines, de seda, llana o vellut, tons turqueses o pelins, celestes blaus o bé azuls. Es diu Naida, la blava, dona del cap fins als peus,
aigua convertida en cos ben diferent del meu. La nimfa. Gràcies, Vinyet. La Vinyet ha llegit un vers que diu dona del cap fins als peus. Sí? Hem vist l'unicorn, hem vist l'àngel, arribem a la nimfa, que diu que es dona del cap fins als peus. Aquí hi ha alguna dona del cap fins als peus? Dones del cap fins als peus? Hi ha per aquí o no? Doncs una nena, una noia, una dona, que sàpiga que és una dona i que no tingui cap dubte de ser una dona. Doncs és una pregunta que fem. I tu pots pensar si necessites anar o no? Doncs no poques, perquè normalment ja pel bosc i per Sant Sadurní encara trobo que hi ha poques. Molt bé, seguim. Us diré que entre aquests pins i aquestes roques hi ha una licàntropa. Jo no sé si vosaltres sabeu què és una licàntropa. No! Però ostres, són així? A la nit de lluna plena. Oh, ens ho expliques? He fet un olor, l'heu sentit? Ajudeu. Això ho fan els llops, sí? Sabeu què és un animal licàntrop? No! Doncs un animal, una persona, que a les nits de lluna plena es converteix en llop. Sí? O lloba, llop. La licàntropa, sí? És un personatge que hauríem de trobar per aquí, que em sembla que no té escates i que deu ser aquest. Una pista aquí, perquè és la lluna. I el seu nom és Ivet. Oi? Voleu que us llegeixi un trosset d'aquesta licàntropa? Entre els pins i els roures vells de la muntanya més alta dorm pel dia una xiqueta que no es posa mai malalta. Porta farradans i treina i sabates amb civelles. De vegades, quan ens mira, molt ràpid desparpelles. Juga a ser una princesa, li encanta la purpurina, però diu la pedra rosa, no, que això contamina. De dia, sí, és una nena brilli, sí? Trenes, purpurines, sabates amb civelles, aquell moviment de moure ràpid les parpelles, i diríem, és una nena molt nena, però per les nits de lluna plena què es converteix? En llop! I els cérceps? Sí, tant, molt de pèl per tot arreu. Sí, i per la cara i tot, I cua, tot un llop, a les nits de lluna plena. I ho volen. I aquests éssers del bosc, tan xafarders, li pregunten, però escolta, si fossis un nen, et convertiries en llop? Però si ets una nena, t'has de convertir en lloba. I ella diu, no, jo a les nits de lluna plena, si em converteixo en llop. Soc una nena, em converteixo en llop. I els éssers del bosc, això no els hi quadra gens. I la pedra rosa diu, i per què no? Podria ser. Ara noia, ara noi, ara nena, ara nen. Sí? I podria ser això, que a mi un dia vingui més de gust sentir-me més masculina. A mi em passa. Podria ser Oh, i tant. que tinguis el dia masculí. Jo el tinc. Una estoneta. Una estoneta. Un dia portes una roba més masculina, un dia tens més ganes de maquillar-te i un altre dia doncs dius que bé. Totalment.
Doncs molt bé, aquesta és la licàntropa, que a mi us he de dir que aquestes dues persones especialitzades al bosc. M'agrada molt, ja és el dibuix que surt al llibre Superman, ja és el Doncs, de licàntropa a drac. És que aquest bosc hi ha cada cosa. hi ha cada cosa, animal, personatge ben especial. I el drac, no et vull fer por, Bueno, no us vull fer por, perquè el drac el llegeixo jo. Aquest drac es diu Lacus. Coneixeu algun Lacus? No, però saps que està aquí. El llegim junts? Juntes? Som-hi? Jo vaig ensenyar-ho, Ara no sortiu corrents, No, és que fa por, O potser no, perquè de vegades us diré que hi ha dracs que pensem que fan por i després resulta que no. Igual que els llocs, Anem a descobrir aquest drac d'aquí. No veu res. Perquè deu ser que no veus res, no? Deu estar aquest drac amagat a la cova? Deu estar aquí a la foscor de la cova i que se li veu? I quants ulls té? Ui, que compteu molt ràpid. A mi em va costar una miqueta comptar aquests ulls, Ai, cert. Tota la raó del món. Mira, vaig a posar-me aquí, d'acord? I la veu d'aquest drac, de Lacus, sona així. Entre les roques obscures que delimiten el llac hi ha una cova molt profunda habitada per un drac. Es diu Lacus, és immens. Té 8 ulls rojos al rostre. Té més de 80 dents, però no pareix un monstre. Les escates són d'un blau que brilla tant que lluerna i d'un verd luminescent que radiant que lluerna. Lluerna aquest drac? Aquí diu que sí. I com és que lluerna? Què té que lluerna? Les seves escates, la seva pell, que és d'un blau i d'un verd. I jo no sé per què la Muriel va decidir posar un drac en aquesta història. I com que jo no l'he escrit, serà la Muriel que ens l'explicarà, d'acord? Aquest drac, que brilla tant, els altres éssers del bosc se'l miren, sí? La nimfa, que és la fada de l'aigua, i la nimfa, que és la fada de la terra, se'l miren i es pregunten si serà un drac o una dragona. I com que són tots xafarderes i no tenen cap mena de vergonya, doncs van i li demanen: ets un drac o una dragona? Què penseu que contesta? Diu, com? Molt bé, no m'importa aquest tema, de què n'esteu parlant? Diu, no sé d'on parleu. Ells havien fet una aposta, Diuen, qui encerti si és drac o dragona, aquesta nit cantarà davant del foc. I van haver de cantar totes dues, perquè no van encertar. Per què? No és que de vegades sigui drac, de vegades dragona, o que sigui drac o que sigui dragona. És que aquest tema no interessa gens. És absolutament igual. Hi ha persones que també passa així, Que diuen... A mi m'importa! A tu sí t'importa? Molt bé, està bé. Hi ha persones que sí que els importa i persones que no. I aquest és el drac Lacus? Aquest és el drac Lacus. I la drac passen a un personatge que té una cua molt llarga. Viu al fons del... Que també té escates. La sirena. És la sirena. Aquesta
que algú ja ha trobat? Té unes escates de colorits, però aquesta vegada no poso jo la veu, Gràcies. Aquesta és la sirena. Veieu? Què us sembla? És com les sirenes que sempre veieu? No, per què? Algú ha vist una sirena amb els cabells curts? I una nena amb els cabells curts, en coneixeu alguna? Sí. I nens amb els cabells llargs? Sí. Llavors té igual com portem els cabells? O què? A veure, es diu Ondina. Aquest és el seu nom, Ondina. També té escates, diferents de les de drac. Qui ha dit que vivia a l'oceà? Abans vivia a l'oceà. Sí. Sabeu què passava? A l'oceà. Hi havia moltes sirenes. Moltes sirenes amb la cabellera aquí que els arribava a les escates, la cabellera. I ella tenia els cabells curts i li deien, tu no moles. I per això se'n van a viure allà que hi ha en aquest bosc. Perquè en aquest lloc, amb la pedra rosa, és una mica més fàcil. I viu amb les algues i els joncs, amb la molsa i la falguera, al fons de l'aigua del llac, la sirena riallera. Escates de 1000 colors i pell llisa i cristal·lina completen un cos que nada com si fos una delfina. Sempre trau el cap del llac, sempre riu i es meravella quan veu els 6 éssers màgics que al bosc convivim amb ella. I els xafarders del bosc li diuen: si ets una noia, per què portes cabells de noia? I ella diu, a mi no em diguis ni noi ni noia, que a mi això també m'és igual. Aquesta és la sirena Ondina. Jo mentre estem aquí pensant i sentint aquí al cor aquests personatges m'està venint una cosa, Muriel, que t'ho diré. Perquè jo em dic Santitos i molta gent em diu que ets un nen, quan llegeixen el meu nom. I és veritat, perquè els noms també poden ser sense gènere. Jo m'hi sento aquí reflectint. Passa una mica amb el nom, El nom de Muriel també passa això. Ara és un nom que es coneix més, però jo quan era petita aquest nom es coneix poc. Sona a Gabriel, sona a Ariel, he vist nens que es diuen Ariel, nenes que es diuen Ariel, i Muriel és un d'aquests noms també que no acaba amb una A. No? I llavors, de vegades, també passa això. Però està superbé, però està bé. I del riure d'aquesta sirena riallera, perquè riu molt aquesta sirena, la sirena torna a aquell llac. I us en recordeu que abans començava la història una fada, la fada de la terra. Doncs ara, just ara, la tornem a escoltar. Moltes gràcies per llegir-me, per arribar fins ací. M'ha costat, em fa vergonya, em queda parlar-te de mi. Em dic Drinfa i sóc la fada del bosc i també del prat. M'encarrego de les plantes, les pedres, la pols i el fang. També em demanen ajuda els esquirols, les llebres, guineus, ocells, cuques i formigues, sobretot quan cau la neu. Moltes gràcies. La Drinfa és el personatge que ens ha explicat tota la història. Sí? Doncs hem anat llegint petits fragments de cada personatge al llibre. Podeu llegir molts més versos sobre cada personatge. I sempre és la Drinfa el personatge que porta la veu i que va explicant-nos. La Drinfa és molt amiga de la nimfa. Hem dit que la nimfa era dona del cap fins als peus.
I la nimfa una mica té enveja d'aquest cos que té la nimfa, perquè ella té un cos diferent. Quan va néixer tothom va pensar que era un nen, però ja sap que és una noia i ara enveja aquest cos de nimfa. I la Pedra Rosa li diu: el teu cos és el cos que tens, estima-te'l tal com és, i no per això ets menys dona que la nimfa. I aquest és el personatge de la nimfa. Que la veritat és que aprofito ara per fer un enviat des d'aquí, no? Una gran felicitació a la il·lustradora del llibre, que és la Sara Sánchez, perquè realment crec que ha trobat la imatge perfecta per cadascun dels personatges, i realment aquest retrat de la nimfa doncs m'agrada moltíssim, no? Perquè té aquestes celles i aquest nas i aquesta mandíbula i alhora és tan femenina ella, no? I hem presentat tots els personatges del bosc, sí? I hem presentat tots, i si heu estat superalertes, però aquesta història no s'acaba, l'únic que ara us deixarem jugar una miqueta. La Jan obre la boca bocarada. Ara, com que hem presentat els personatges, ja no me'n recordo jo quants personatges han sortit. Quina memòria que tinc, 5, 6, 7, 6, 7. Orelles obertes, perquè el joc comença després. Així és com vivim al bosc, verd profund i blau de vida, rosa de la pedra serena, blanca, de mirada opalina. Gràcies a la pedra rosa convivim sense res. Així cadascú s'estima i respecta a si mateix. També respectem els altres i la vida en llibertat. Si a més ens donem amor, el rebem com un regal. L'unicorn, l'àngel, la nimfa, la licàntropa i el drac, la sirena i jo mateixa, que sóc fada granada. Doncs ara us direm, la Vinyet, la Joana, la Muriel i jo, que aquests personatges també s'amaguen aquí dins. Els teniu amagats. Allà a l'herba de color verd. Veieu herba? Perquè jo la veig. Els podeu anar a buscar, a veure qui ens trobeu amagats. Som-hi! Què has trobat? La nimfa, què has trobat? I apareixen... A veure, agafem una repassada. On és l'unicorn? Molt bé. I l'àngel? El teniu? Això és la pedra rosa. On és l'àngel? Algú ha trobat l'àngel? Ah, aquí, molt bé, l'àngel. I què més tens? Tens l'àngel i tens el drac, no? Molt bé. Què més tenim, Marc? Què tens aquí? La nimfa, la narradora. Què més? La nimfa i la licàntropa.